veure la pista plena de papes, mames, tietes, tiets, avis, àvies, de veritat. Ens emociona molt, eh? Perquè realment hem preparat aquest festival amb molta il·lusió i esperem que de veritat ho gaudiu. Bé, com sabeu, la primavera va començar fa dimecres passat, aquest dimecres, i qualsevol excusa és bona per trobar-nos, sí o no? Sí! Sí. Per tant, com ja és habitual també, els últims anys hem preparat un festival de primavera amb unes danses catalanes, populars, nostres, del nostre país, i que bueno, els vostres fills i filles ho han preparat amb molt carinyo. Li donem les gràcies al Josep, que és el que ha organitzat la part de primària, l'especialista d'educació física, però també és especialista de música, al Rafa, que ha preparat la part d'educació infantil, de la comunitat petita, especialista de música, i evidentment els tutors i les tutores que han anat també assajant al llarg d'aquestes setmanes. Perquè ara això, malauradament, serà en un moment, però això ja sabeu vosaltres que qualsevol acte que es prepara, això requereix de temps, preparació, planificació, assajos, reunions nostres i bueno. Però ja veureu que jo crec que tots gaudirem molt. També us he de dir una cosa, que aquest any, malgrat soc conscient que el Josep ha intentat, ha contactat amb moltes entitats, si us recordeu, l'any passat va venir els Bastoners de Terrassa, aquest any ha sigut impossible, perquè és veritat que és un horari una mica complicat, normalment els representants, els components d'aquestes entitats pues, treballen o estudien, i llavors ha sigut ha sigut difícil, que trobar una entitat que pugui acompanyar-nos com va ser l'any passat. Però bueno, el curs vinent tornarem a insistir, Josep, a veure si tenim una mica més de sort. Bé, i ara ja us deixo amb el nostre company, l'Àlex, que és el que presentarà el festival. A gaudir, a descansar i ulls, com diem nosaltres a les classes, no? Ulls de mussol que no passi ni un detall. Ja veureu que bé que us ho passarem. Moltes gràcies, Isabel. Bon dia a tothom, avui soc l'Àlex, com diu l'Isabel. Avui faré de mestre de cerimònies i abans de començar sé que m'han dit que us he de comentar tres coses, això va pels papes. La primera és qüestió de gravacions i drets d'imatge, ja sabeu com està aquesta qüestió. El Marcel ens ho gravarà tot i ho tindrem tot disponible tant a YouTube com directament des de la nostra web, que podreu accedir i tindreu el festival gravat amb molt bona qualitat. I la segona qüestió és que demanem, sisplau, que no marxem fins que tothom acabi, perquè les portes estaran tancades. O sigui que esperem que acabi sisè, i després d'això sí que les famílies abandonaran primerament el pati, marxaran i després marxarem la resta de l'alumnat de les aules. D'acord? Doncs anem a començar el festival, que ja n'hi ha moltes ganes. Ja estem aquí preparats per gaudir d'aquests balls tradicionals i començarem amb els més petits de tots, amb els conills d'I3, que ens faran la dansa volta cap aquí, que té el seu origen a Collbató, prop d'aquí. Un molt fort aplaudiment per tots els conillets i les conilletes. Thank you.
Thank you.
El ball de Castellet. Bé, hem acabat ja l'etapa d'infantil. Un fort aplaudiment pels tres grups, pels taurons, els conills i els avions. Fantàstic! Comencem en primària, comencem en primer amb el Ballet del Rulletó, d'una dansa originària de la província de Lleida. Un fort aplaudiment per primer i el seu ballet del grup de tot. Segon, ens
farà el Ball del Rocle, una dansa pròpia d'Arenys de Noguera, de la Ribagorça, per allà pel Pirineu. Veig que ja estan preparats, així que un molt fort aplaudiment per segon. Farà el Ball del Patatuf, un ball típic de la costa, del litoral, i veig que ja estan preparadíssims. Doncs, com sempre, avui us cansareu d'aplaudir. Un fort aplaudiment per a Tercer.
nois, molt bé, nois, fantàstic. Com veieu, anem pujant de nivell. L'art, que ara sí que farem un altre ball, que és una polca, la Xampanya. Aquesta és adaptada de Suècia, que és una adaptació que hem fet aquí, que hem adoptat a Catalunya, i que els fantàstics nens de Quart ja estan preparats, així que endavant i un fort aplaudiment per Quart. La Xampanya. Estan preparats els nens i les nenes de cinquè. Insisteixo, al ball de l'Estapera, de la localitat de Terrassa. Així que també, sisplau, un fort aplaudiment. Moltíssimes gràcies. Thank you.
Thank you.
Gràcies.
Cámara.